A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Móra d'Ebre comença aquest dijous 24 d'agost la seva festa major. La capital de la Ribera d'Ebre viurà actes tan especials com la festa de la plaça de l'Estrella, les curses pedestres, la ballada de jotes i sardanes, la festa del riu o el sopar popular al Passeig del Pont, en què s'esperen més de 500 assistents. Tenim 364 persones confirmades, però encara estem rebent trucades aquí a l'Ajuntament. I passarem, jo crec que, de les 500 persones. Aquest dijous se celebrarà la proclamació de Pubilles i Hereus i el pregó, a càrrec de l'escriptora i periodista Cristina Farnós. Les Pubilles i els Hereus són tres per cada banda, i després de la quinta del any 2005. Val? Són els Hereus. És una bona colla, déu-n'hi-do. Aniran a la residència de Natzaret i com sempre, el pregó a la plaça de Baix, pues, deixen els hereus sortints, traspassen la banda als entrants i farem la presentació i el pregó de Festa Major el dijous. Amb la nostra pregonera, que serà la Cristina Farnós Sanz, escriptora morenca, periodista. Estic molt content de que m'hagi donat el seu sí. Un acte que està d'aniversari és la Festa del Riu, la festa fluvial viva més antiga de Catalunya. Les curses de muletes, la piraguada o les embarcacions de vela ompliran el riu per celebrar la 120a edició de la festa el proper dissabte 26 d'agost.